Hola, bon dia. El meu nom és Paula López i estic ací a la platja de la Patacona, que vaig entrevistar a la meva àvia, Roser Roca Velasco. Bon dia. Bon dia. Te vaig fer unes preguntes. Comencem. Primera pregunta. Tu celebres el Dia de la Dona i per què? Pues celebre el Dia de la Dona segons les activitats que al meu entorn convoquen. Pues hi ha manifestació, xerrades o alguna trobada, pues ho celebre així. I per què ho celebre? Ho celebre perquè és motiu reivindicatiu i a més de consolidar els drets que hem adquirit i l'avançada del moviment feminista i per les drets de les dones en el món actual que estem. Si mirem enrere, pues, serem conscients de tot el que hem aconseguit i a més encara i a més en uns altres llocs diferents els que queden encara per aconseguir. Creus que hi ha treballs que són per a home o per a dona? No. Pense que n'hi ha treballs segons les capacitats de les persones i les necessitats de les persones. Següent pregunta. Alguna dona que t'hagi marcat al llarg de la teua vida? Pues em va cridar molt quan vaig llegir a Virginia Woolf. M'agrada molt com escriu Rosa Montero. Marguerite Yourcenar també, i Madame Curie, i dones que han estat a la lluita com la Dolores Ibarruri o com la que va ser ministra que ara no me'n recordo, per Federica Montseny. Són persones, dones que han sigut abanderades en la nostra història. I algú de la teva família? Pues algú de la meva família li faig el record a la meva àvia, que encara que era una dona molt de poble i que li va costar molt llegir i escriure, era una dona sàvia i sabia estar en el seu lloc i tindre consideració amb totes les persones. I per última pregunta, creus que hem avançat amb el tema del feminisme de la dona fins al segle XXI, fins ara? On estem? N'hi ha conquestes que s'han fet, com el dret al vot, l'equiparament de treball, el aconseguir o anar lluitant perquè a les xiquetes en Àfrica no se li faci l'amputació genital, però trobo que encara n'hi ha moltes coses en les que lluitar i aconseguir. També vull fer una remembrança a les posicions intransigents de certes posicions feministes que són més ultra i a vegades més perjudicials que beneficiàries. Bueno, pues fins així la nostra entrevista. Moltes gràcies. Ens veiem pronte.